Doncs ens trobem davant l'obra Reflet dans l'eau déformée par le spectateur de l'any 64 de François Morellet. És una obra que de fet és una instal·lació, hi ha un element que és suspès en el plafó, que són 9 neons entrecreuats en format així ortogonal, i a sota aquesta bassa d'aigua que fa les funcions d'un mirall. Llavors, aquesta és una obra plenament interactiva, és a dir, l'espectador està invitat a transformar-la, a modificar-la a partir del seu moviment. Llavors, quan movem aquesta palanca, el que fem és modificar l'equilibri intern de l'obra. L'aigua que feia les funcions de mirall i que representava exactament la mateixa imatge que teníem a dalt, ara el que ens dona és una superfície en moviment, ondulant, i on la imatge que obtenim és una imatge en dislocació, és una imatge que ja no reflecteix aquella realitat que sabem que existeix. Per tant, és una interpretació que l'espectador fa de la realitat.